Obrim amb imatges d'avui de matí des del Llevant de Mallorca, un dissabte de molta tranquil·litat, de molta bonança, un dia de ple estiu amb temperatures que s'han enfilat fins als 34 graus cap al migjorn de l'illa. En canvi, en aquesta banda han quedat al voltant dels 30-31. Tot i així, ja veus, una tranquil·litat avui magnífica, amb pràcticament absència de núvols després d'un divendres que sigui bastant marcat per l'arribada d'alguns núvols alts, que també pensant que faran acte de presència durant el dia de demà i sobretot per començar aquesta setmana. Bon vespre avui, ja heu vist, dissabte de molta tranquil·litat, de molta bonança, d'ambient assolellat i temperatures que han tornat a ser notícia, tant les mínimes com les màximes. Avui vespre, nit passada, els termòmetres han tornat a tocar els 20 graus en alguns indrets. No és el cas, per exemple, de l'estació de Palma, Portopí, també cap a Llucmajor, cap a la Serra Tramuntana, a Banyalbufar, també en alguns indrets de Menorca com Ciutadella. I les màximes les podeu veure avui, sens dubte, un dia de calor, de ple estiu, amb aquests termòmetres que pràcticament a tot arreu han superat aquests 30 graus. De fet, la màxima avui amb vent de gregal s'ha registrat cap a la badia de Palma amb aquests 34 graus, també 32 a Campos, 32 a Porreres, hem arribat als 31 a Pollença o 30 a Pobla i també temperatures elevades avui també cap a Menorca, aquests 32 de Ferreries o 31 també cap a Sant Lluís. A les Pitiuses no s'han fet en fora, de fet ja podeu veure els termòmetres. Avui amb vent una miqueta més de l'est a Eivissa hem arribat als 32 a Sant Antoni o aquests 31 també de Sant Francesc. I atenció perquè aquestes properes hores les temperatures encara podrien pujar una miqueta més. Ho han fet al llarg de la setmana i sembla que demà i dilluns farem cim. De fet, el model, en aquest cas Harmony d'altes resolucions, mostra com avui vespre tornarem a repetir aquests valors propers als 17, 18, 20 graus en alguns indrets i demà les temperatures màximes, doncs bé, amb aquests colors vermellans, fins i tot rosats a punt d'interior, ens indiquen que les temperatures podrien arribar a tocar als 34 a 35 graus. Per tant, temperatures ben elevades. També cap a Menorca, aquests valors que podrien tornar a fregar, aquests 32, 33 graus puntualment i a les Pitiuses també amb aquestes temperatures ben elevades. I atenció, perquè dèiem, com dèiem, dilluns encara podrien pujar fins i tot una miqueta més. Ara bé, hem de continuar amb aquesta previsió. Anem a fer una petita repassada a les imatges que ens heu enviat aquest dissabte i començam amb aquestes boires que tenim a primera hora del matí, tant a Menorca com a Mallorca. A mesura que ha sortit el sol durant la primera meitat de la jornada, durant les primeres hores, de fet, s'han desfet aquestes boires, la superfície terrestre en aquest cas s'encalentia i ja veus la mà també protagonista aquesta setmana com una bassa d'oli pràcticament a tot arreu, només una miqueta més moguda en aquelles bandes on l'embat bufa amb una miqueta més d'intensitat durant les hores centrals de la jornada, però en general el vent encalmat, encantengut aquesta setmana. Sembla que dimecres a dijous podria repuntar una miqueta el vent de component est, però no esperam ni prou fer-s'hi cap temporal al manco a curt termini. Com deien, temperatures avui una miqueta més frenades cap al nord, però tot i així superant aquests 30 graus i pensant precisament que aquesta serà la dinàmica durant aquestes properes jornades. I acompanyat d'aquests cels destapats, anem a veure-ho a través de les imatges, en aquest cas del satèl·lit Meteosat, com podeu veure avui a la Mediterrània Occidental, pràcticament lliure de núvols. Absència a l'entorn de l'arxipèlag, sí que creixien alguns núvols a punts del sud de la península cap al nord d'Àfrica i també bandes del Ponent. En aquest cas, generaven algunes tempestes que avui no ens faran arribar aquests núvols alts. Sí que ho van fer en jornades anteriors, veient les postes de sol vermellent, que avui no les veurem, però sí que en aquests indrets hi tenim un embossament d'aire fred i és el responsable precisament d'aquestes tempestes que tenim també cap a Galícia. De fet, a Ourense ha plogut en certa intensitat, se generen aquests núvols de desenvolupament precisament en temperatures elevades, perquè avui els termòmetres en aquest indret han arribat a tocar els 33 graus i al sud de la península ja arribam a assolir els 39, per exemple, a Jaén. Però amb aquest embossament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, doncs bé, generen aquestes precipitacions acompanyades de tempestes que sembla que seguiran produint aquestes properes jornades i veurem què passa a partir de mitjan de la setmana que ve, si podrien arribar, en aquest cas, a les Balears.
On tenim un embossament d'aire fred circulant pel sud-oest de la península Ibèrica, que és responsable també d'aquesta dorsal d'aire càlid, aquesta campana que ens deixa temperatures ben elevades i una isoterma que ens fregarà amb vistes a demà propera als 20 graus a 1.500 metres. De fet, a partir de mitjans de la setmana que ve, sembla que també es vol despenjar un sol d'aire fred per l'Atlàntic i veurem finalment on acaba posicionant-se, perquè serà responsable, doncs bé, de seguir-nos deixant aquestes temperatures elevades o de tenir un canvi de temps a partir de mitjan setmana. De moment tenim dos escenaris en cartera i una miqueta d'incertesa. Per demà, hora baixa, per demà en aquest cas, seguirem xerrant, com dèiem, de molta tranquil·litat. Les temperatures avui vespre, com dèiem, esperant que canviïn molt poquet, amb aquestes màxim mínimes al voltant dels 18 a 20 graus i màximes que podrien tocar els 30-31. Interval de núvols alts. Demà sí que tindrem algunes pinzellades de núvols prims, moltes estones de sol, això sí, però sí que veuríem més núvols que no pas durant el dia d'avui. També podríem veure qualque núvol alt cap a Mallorca i atenció, com dèiem, els termòmetres, perquè a punts de l'interior de l'illa podrien tocar aquests 35 graus, com dèiem, en general, amb bastant de predomini del sol, el vent molt fluix i una situació marítima també molt tranquil·la. Demà, mar rissada, marejol en aquestes zones on bufi l'embat. A Menorca també qualque pinzellada de núvols alts, però en general amb predomini del sol al llarg de tota la jornada. I per començar la setmana, amb vistes a dilluns, doncs bé, no esperen gaires canvis. De fet, com dèiem, les temperatures encara podrien pujar 1-2 graus en alguns indrets, també amb aquests tels de núvols alts, pocs canvis a la vista. Això sí, amb una miqueta de pols en suspensió també a l'atmosfera, arribarien també aquests núvols prims cap a les Pitiuses. I com dèiem, durant la propera setmana, a partir de dimecres, dijous, tenim un canvi de temps en cartera. Veurem si finalment acaba per produir-se. Dependrà d'on acabi posicionant-se aquesta massa d'aire, però el que tenim segur és que dimarts i dimecres tindrem un augment dels núvols mitjans i alts amb aquesta pols en suspensió. Per tant, al vespre de dimarts a dimecres podria produir-se qualque plogim, que vindria acompanyat de fang, aquesta precipitació que moltes vegades no acaba d'arribar a terra amb aquests núvols d'una base bastant alta. I sí que sembla que dijous podrien davallar una mica de les temperatures. Veurem finalment com dèiem, on acaba posicionant-se aquesta massa d'aire més fred, però farà arrossegar tota aquesta massa de núvols que sí que en vistes a dijous en deixarà un ambient bastant més tapat, més carregat i amb possibilitat de qualque plogim acompanyat de fang, però no esperam precipitacions intenses a curt termini ni tampoc un gran canvi de temps. De moment, com dèiem, aquest cap de setmana, ambient d'estiu i temperatures que demà encara podrien pujar una miqueta més. Un altre Guido Xanca, acaba de passar un molt bon vespre.